L'FP Dual és una modalitat alternativa a la formació professional tradicional. Està organitzada conjuntament per les empreses i l'institut que actuen de manera coordinada i corresponsable en el procés formatiu dels estudiants. L'alumne esdevé un aprenent i combina la formació amb l'institut amb l'activitat a l'empresa, de manera que aprèn treballant i treballa aprenent. L'Institut Cal·lípolis oferta aquesta modalitat d'FP en diversos cicles formatius. Escollir la formació dual en el cicle formatiu de condicionament físic és una bona manera per introduir-se al món laboral i posar en pràctica tot allò que s'ha anat aprenent en el cicle formatiu. És una experiència motivadora ja que t'apropa al món laboral i et permet una aplicació immediata dels coneixements que vas adquirint durant dia a dia, permetent així una estreta relació entre els dos mons, el laboral i el formatiu. Tant és així que una part de la formació que hauries de rebre al centre educatiu la reps treballant a l'empresa. Els avantatges d'aquesta modalitat són diversos, ja sigui des de formar part d'una empresa sentint que ets un treballador més, fins a realitzar un gran ventall de tasques diferents que en altres situacions no podries fer, a més de tenir una remuneració econòmica pel treball realitzat. També és important la possibilitat de ser contractat una vegada finalitzat el període, ja que el vincle entre l'empresa i tu mateix és més estret que si realitzes les pràctiques convencionals, que a més tenen menys hores. En aquesta modalitat dual es nota com l'empresa permet que tinguis més responsabilitats, t'integris com un treballador més. Amb aquest tipus de formació, la preparació és més completa, ja que l'aprenentatge adquirit et ve de la vessant formativa i de la professional, fet que t'enriqueix tant a nivell personal com professional, posant a prova en tot moment els teus coneixements i les teves capacitats. Quan acabes el cicle amb aquesta formació dual, tens més possibilitats de ser contractat a la mateixa empresa o a una altra, ja que a més d'una formació millorada, pots demostrar experiència laboral. Experiència molt recomanable i que s'ha de viure per formar-se plenament com a tècnic superior. En definitiva, la formació dual permet establir una major vinculació i corresponsabilitat entre l'institut i les empreses. Ofereix estímuls positius tant per a l'aprenent com per a les empreses i millora la formació, la qualificació i el desenvolupament personal de l'alumnat.